Mansur Hallaj és un sufí de primera època, mort a l'any 922, mort de forma violenta, i el podríem considerar gairebé com, en primer lloc, el primer màrtir místic de l'islam, és a dir, en Hallaj queda patent, per dir així, la tensió existent i que sempre ha existit dins de l'islam entre, per un costat, el doctor de la llei i l'espiritual. Aquesta tensió molt forta, que en ell doncs, queda molt ben exemplificada, entre la tensió, podríem dir, entre lletra i esperit de la lletra. Per tant, doncs, és un sufí doncs, cabdal per entendre aquest moviment, aquesta dimensió mística de l'islam. Divan és una paraula persa. És una paraula persa que molt aviat passa diríem, a la resta de llengües islàmiques. Una de les accepcions d'aquesta paraula és recopilació poètica. Podríem dir que el divan és l'obra poètica completa de Mansur Hallaj. De vegades diem, els estudiosos, que Hallaj és el sufí més crístic de l'islam. Una mica per la seva mort, també, no? Perquè és una mort violenta, és un martiri acceptat, però a l'altre costat també tenim aquesta shatr, aquesta locució teopàtica molt cèlebre de Hallaj, ana al-haq, jo sóc la veritat. Doncs tot això fa que Jesús i Hallaj hagin tingut una relació molt estreta. Hem d'entendre que segurament Hallaj sent una forta passió per l'exemple de Jesús com a home dedicat apassionadament a la veritat, com aquella persona, diguem, lliurada absolutament a la veritat, que accepta a més el seu destí. Per tant, doncs, la relació existent entre Jesús i Hallaj, més enllà de qüestions històriques, és aquest llaç, per dir-ho així, aquest llaç simbòlic i espiritual que uneix tot místic lliurat a la recerca, a la indagació de la veritat. A l'hora de traduir Hallaj, de fet, a l'hora de traduir qualsevol gran savi, gran mestre espiritual, una de les dificultats més importants és l'ús tan singular que el místic fa del llenguatge. Tractar de traslladar cert llenguatge àrab. La llengua àrab és una llengua terriblement polisèmica. A la nostra llengua catalana, doncs, de vegades ha estat molt complicat. Hem d'entendre, per exemple, que la llengua àrab posseeix un registre ampli per referir-se a l'experiència amorosa. Hi ha unes 50-55 paraules per dir amor. Per tant, clar, per no ser repetitiu en la meva traducció, doncs he tractat, diríem, per dir-ho així, de furgar en la llengua catalana per aproximar-me una mica al que Hallaj ha volgut expressar. Com a traductor és evident que he tractat de divulgar l'obra de Hallaj, però he tractat de tenir cura de no sobrepassar un límit, i un límit de vegades molt subtil, que és el que va de la divulgació a la vulgarització. Per tant, el registre que he tractat d'utilitzar, els mots, les expressions, han tractat de ser fidels a l'experiència hallajiana, però al mateix temps, diríem, tenint en compte que no tot es pot traduir. La singularitat de la nostra edició, de l'edició que Fragment ha fet d'aquest divan de Hallaj, home, en primer lloc jo diria que és el fet d'haver cal·ligrafiat el text, no? En aquest sentit, jo estic molt agraït als editors de Fragmenta perquè han tingut aquesta sensibilitat molt especial de fer aquesta opció editorial de cal·ligrafiar el text manualment. Realment ha estat un esforç molt gran per part dels editors i per part meva també, per ajustar l'estil cal·ligràfic, però jo crec que ha valgut la pena perquè, entre altres coses, Hallaj és un home d'art, i pel que sabem, per la seva biografia, un amant i un practicant de la cal·ligrafia islàmica, que és l'art fonamental de l'islam. Segurament és un dels pocs llibres en molts anys i, diríem, centúries en què s'ha fet una cosa així. وشفاء وسقام
فعلى كل هوى بعد هوى فيك سلام.